Bon dia, què tal? Bon divendres. Us donem la benvinguda a l'última jornada de la setmana Dia de Cop. Un dia més estem aquí, ja ho sabeu, perquè volem reflexionar juntes sobre la temàtica de la Diada Internacional de les Cooperatives 2020, que com sabeu hem titulat, o heu titulat, més ben dit, Les Cooperatives i l'Acció pel Clima. Avui, per tant, aquesta setmana, volem tractar un eix central, no? quan parlem d'acció pel clima, que són els models alimentaris. Sé que esteu aquí darrere de la pantalla, la veritat és que estem molt contentes amb l'acollida que estem tenint aquestes jornades i ens agradaria poder-les fer arribar encara a més gent, aquesta última jornada i també la celebració especial de la mà, així que us animem a compartir per les vostres xarxes, tant les personals com les de les vostres cooperatives, tot el que vulgueu, amb les etiquetes Dia de Cop, Cops Day i Acció pel Clima, aquests tres hashtags. Dia de Cop, que seria l'etiqueta catalana, Cops Day, que seria la internacional, i Acció pel Clima, fent referència a la temàtica de pesca. Bé, per obrir la jornada d'avui, dedicada, com deia, als models alimentaris, sabeu que sempre comencem amb una conversa cooperativa, doncs ho volem fer amb l'Antoni Galceran. Ell és agricultor i responsable de Medi Ambient a la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya. Bon dia, Toni, benvingut. Hola, molt bon dia a tothom. Què tal? Bé, bé. De seguida comencem. Farem una petita conversa amb el Toni Galceran d'uns 20 minuts, més o menys, perquè ens situï una mica en la temàtica. I a la part final, ja ho sabeu, que obrim torn de preguntes perquè totes les persones que esteu per aquí pugueu fer les vostres reflexions, consultes, ho podeu fer a través d'aquest qüestionari, no, a través d'aquest panell de preguntes i respostes que teniu en el menú inferior. És possible que ho tingueu en anglès, Q&A, i també és possible que ho tingueu en castellà, preguntes i respostes. També recordeu que podeu alçar la mà, demanar torn amb la icona que tenim de la maneta aquí també en el menú inferior. Això d'aixecar la mà serà més endavant, quan obriu el torn de preguntes, però és veritat que si us venen idees al cap, reflexions, ja les podeu deixar escrites en aquest panell i així les recuperem quan obrim el torn de preguntes i li traslladem al Toni. Deia que presentava abans el Toni Galceran, com a agricultor responsable de Medi Ambient de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya. Ell és agricultor, al capdavant d'una explotació majoritàriament d'oliveres, Toni, però sí. També d'ametller a la Palma d'Ebre, a la Ribera d'Ebre. És sí, correcte? Sí. A la Palma d'Ebre, a la Ribera d'Ebre, exacte. És el responsable de Medi Ambient, com deia, i també és el president de responsable de Medi Ambient d'aquesta federació i també és el president de la denominació d'origen protegida Ciurat, d'oli de l'oli que segurament moltes de nosaltres hem tastat. A més, es vocal en diversos consells sectorials de l'oli d'oliva. Toni, bon dia. Un altre Hola, cop. Mira. Com estàs? Bon dia. Bé, bé. El primer que m'agradaria preguntar-te o traslladar-te per començar aquesta conversa seria quines creus tu o quines creieu des del sector alimentari, concretament agrari, que haurien de ser les mesures que s'haurien de prendre des de les vostres cooperatives per afrontar l'acció pel clima i els efectes del canvi climàtic i, a més, específicament, en aquest context que estem vivint de crisi post-Covid. Bé, tots sabem que les coses estan canviant molt ràpidament i hem de dir que la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya va participar activament en la primera cimera de l'acció climàtica que es va fer el 17 de gener passat. I recentment el Consell Rector de la Federació va prendre els acords de prendre uns compromisos. Uns compromisos a aplicar a curt termini i mitjà a la nostra organització, però també molt important exhortar les nostres cooperatives associades a que també ho compleixin, tot i que som conscients que algunes ja ho estan fent o ho faran pròximament. Llavors, dintre d'aquests compromisos, per exemple, n'hi ha d'altres, però hi ha la neutralitat de carboni el 2050, que és un objectiu per Catalunya, i ens comprometem a posar una data anterior a la nostra organització en aquest 2050. També hi ha la transició energètica en l'activitat, contractar subministrament elèctric d'una empresa que doni el certificat de que prové d'energies renovables. Això ho farem abans de 5 anys, és el nostre compromís. I també mirar de tindre autoconsum amb fonts renovables, també per damunt del 35% abans de 10 anys. També baixar l'impacte climàtic de la mobilitat, molt important.
Hem de mirar de que cada vegada s'utilitzi més el transport públic en els nostres treballadors i associats, i també en vehicles compartits. I després, molt de moda en la situació en què estem, evidentment, potenciar més les reunions telemàtiques, com aquesta època ha sigut, que s'ha negut d'altra manera, i també el teletreball, que també s'assevenia fent, però que també es potenciarà més en el futur, evitant així desplaçaments innecessaris. També prioritzarem la compra de productes amb certificats ambientals. Això vol dir adoptar progressivament els principis de l'economia circular. I tot això, divulgar i fomentar el compromís climàtic de la nostra associació amb la formació del personal, amb còdics ètics relacionats amb el tema i declaracions corporatives en les que divulguem, ja dic, això, sobretot a les nostres associades, per, ja dic, animar-les a que també pugin al carro d'aquesta novetat que va venir. Toni, ens vols explicar una miqueta més qui forma part de la vostra federació i com us organitzeu? Sí, bé, la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, doncs, ve a ser l'òrgan de representació i defensa del cooperativisme agrari al nostre país, amb la finalitat de reforçar l'activitat econòmica i social d'aquest sector i fem extensiu el nostre compromís al conjunt de la població agrària i del món rural. Tenim prop de 200 cooperatives associades, federades, que aglutinen uns 31.000 socis productors, amb 4.200 llocs de treball fixes i la facturació agregada d'aquestes cooperatives ve a ser d'uns 1.600 milions d'euros anuals. Aquesta entitat s'agrupa en el seu Consell Rector amb branques que representen tots els sectors productius de Catalunya, que són molt diversos, a diferència d'altres comunitats o altres llocs del món. Hem de dir que a Catalunya tenim productes de tot tipus i, per tant, van de tot tipus, des de l'arròs, el Delta de l'Ebre, fins a l'oli, que jo també represento, que és més transversal a nivell de Catalunya, i, evidentment, ramaderia, vinya, bueno, fruits secs, no m'ho vull deixar, però totes les entitats estan representades, tots els sectors productius, i també hi ha unes branques més específiques per desenvolupament rural, per formació, per les seccions de crèdit, que també són importants a les nostres cooperatives, etc. Aquesta gent representem els associats que tenim en aquests sectors i defensem, com he dit, i divulguem la representació a nivell dels mitjans públics de les diferents administracions i vetllant perquè les polítiques i les noves lleis i directives siguin a favor dels nostres associats i de les nostres cooperatives. Toni, quin creus que hauria de ser el paper de les institucions, les administracions, les polítiques públiques per contribuir cap a... facilitar-nos el camí perquè pugueu tendir a un model productiu i ecològic, com s'anuncia, de fet, en aquest pla que s'ha fet des del teixit cooperatiu, aquest pla d'economia per la vida, i en aquest cas, concretament, en el sector agrari i alimentari, que et dic cap a aquest model productiu i ecològic. Quines haurien de ser aquestes mesures? Bé, el futur de l'agricultura passa per un nou model a la política agrària comuna, la famosa PAC, i això és molt important. Tenim els àmbits d'actuació, evidentment, són a nivell de país més proper, llavors a nivell estatal i també a nivell europeu. I aquí hem de dir que les coses estan canviant. A nivell europeu sabeu que hi ha uns ajuts de la política agrària comuna en els que els requisits fins ara eren d'una condicionalitat, o sigui, d'una sèrie de mesures a prendre, estrictes cada vegada més, d'acord? Però ara ja va més cap a resultats concrets, resultats tangibles. O sigui, l'objectiu serà això, tindre resultats més tangibles i més comprovables sobre el terreny de què està canviant. Aquí, doncs, hem de dir que se basen en tres eixos, pràcticament, un foment del sector agrícola intel·ligent, resistent i diversificat, la intensificació de la cura de l'entorn, l'acció pel clima, el que estem parlant molt avui, contribuint a assolir objectius climàtics i ambientals a dins de la Unió Europea, i l'enfortiment del teixit socioeconòmic de les zones rurals, molt important, també. Llavors, doncs, dintre d'aquests tres objectius, el que potser avui ens porta més és l'atenuació del canvi climàtic i els seus efectes. I aquí, doncs, hem de promoure el desenvolupament sostenible i la gestió eficient de recursos naturals en tres eixos, bàsicament, en el nostre cas, com són l'ús de l'aigua, el sol i l'aire. L'ús de l'aigua sabeu que és molt important. L'aigua és un bé escàs cada vegada més i té molta relació amb l'activitat agrícola. El sol, també,
el sol, evidentment, segons els paràmetres que es facin servir a l'hora de cuidar aquest sol, de fer-lo produir, etc., també és molt important pel futur. I l'aire. Hem de dir que en els gasos d'efecte hivernacle l'agricultura és responsable de l'11,6% del total emès. Evidentment, hem de fer esforços per baixar, però hem de ser conscients de que som una minoria dintre d'això. Per tant, no es pot carregar tota la responsabilitat o molta part de la responsabilitat, com a vegades es diu, en el sector productiu agrícola, sinó que som una minoria. En quant a dit del pla de l'economia per la vida, aquí també s'hi participa, evidentment, i hem de dir que nosaltres creiem que és molt important parlar de la sobirania alimentària, no? Que s'està parlant també molt últimament. I sabeu tots que a Catalunya només estem al 40% de la sobirania alimentària. Per tant, hi ha molt camp a recórrer i aquí tenim molt a dir. També en l'últim temps que estem vivint, s'ha fet molt tangible la importància de les cooperatives agràries, de la producció agrícola en general, per proveir aliments. Per tant, s'ha vist clar que eren bastant necessaris. Si entrem a parlar de models productius, sí. Toni, i el relacionem amb l'acció pel clima, a mi m'agradaria preguntar-te directament, a més des de la ignorància i des de aquesta sessió d'aprenentatge que estic fent amb totes vosaltres, quins són els models productius que contribueixen a reduir els efectes d'aquest canvi climàtic? Bé, jo diria que avui dia hi ha tots, perquè, com he dit, les exigències, hi ha diferents tipus de producció, ara ho explicaré una mica. Inclús en la producció convencional, que seria la que no fa esforços en teoria, suplementaris de cara al clima, no? Uh-huh. Ja són les exigències cada vegada més grans. Cada nova llei, cada nou moment, són cada vegada més grans. Per tant, ja la producció convencional ja té uns estàndards de producció molt més exigents que d'on venim, evidentment. Com més enrere anem, doncs més s'ha potenciat això. Uh-huh. Llavors, hi ha dos tipus de producció que es diuen la producció integrada i la producció ecològica. L'ecològica, uh-huh, evidentment, tothom la coneix. La integrada és la gran desconeguda. He de dir que la producció integrada, per exemple, jo sóc un productor de producció integrada, com molts a Catalunya. Uh-huh. I ara, últimament, s'està parlant, i no ja s'està parlant, sinó que s'està fent passos realment importants, per passar a que sigui el que es dirà la producció sostenible. Llavors, hem de dir que tant l'ecològica, que està en augment important, però encara és un percentatge molt petit de la producció total, i la integrada també, la idea és que a mig termini, pur i mig termini, acabin sent pràcticament majoritaris. És molt ambiciós el tema, però se'n va cap aquí, no? Llavors, aquests dos tipus de producció, tant la futura, se diu PAS, producció agrària sostenible, com l'ecològica, sí que fan uns passos més importants que la convencional, tot i que la convencional, ja dic, també ha canviat moltíssim, de cara a tot això, amb uns models de producció molt més sostenibles, molt més de cara al medi ambient i a evitar el canvi climàtic. I això és molt ambiciós, però ja dic, s'està mirant de projectar cap a més del 50% que sigui de la producció d'aquests dos sistemes, quan ara potser estem als 15% només. Ens podries, per les que no controlem tant d'aquests termes i de models de producció, ens podries explicar concretament la integrada i les diferències? Sí, la integrada, a vegades es diu que és a mig camí entre la convencional i l'ecològica. No sé si és una bona definició. És perquè s'entengui una mica, el gran públic ho entengui. Perquè, clar, evidentment, l'ecològica no fa servir cap tipus de pesticides i cap tipus d'adobs minerals, i només adobs orgànics. I la integrada sí que fa servir aquest tipus de productes, però hem de tenir en compte que cada vegada és més restringit el número de matèries actives que es poden fer servir, tant insecticides, fungicides, etc., i adobs. I va més enllà que la convencional perquè té uns paràmetres molt més restrictius que la convencional a l'hora d'utilitzar aquests productes. I, a més, sempre assessorat per tècnics que, perquè ho entenguem tothom, no fem cap tractament innecessari en cap moment. Sempre, en el moment en què el tècnic ens ho diu, mirant d'evitar el màxim de tractaments possibles. Per tant, això fa una reducció d'ús de fitosanitaris, que només es tirin en moments molt puntuals, i, a més, també promociona altres tipus de... com, per exemple, la captura massiva, la captura massiva en trampes d'alguns dels insectes que poden ser plaga, i amb això evitem tractaments, per exemple. Això, doncs, en el cas de l'olivera, per exemple, ho fem, o de la vinya, o hi ha altres sectors, no? I això, amb això minimitzem cada vegada més els tractaments, i per tant l'ús de pesticides, l'ús d'insecticides i de fungicides. Ja dic que la convencional també ha augmentat molt en aquests passos i va a més, però la integrada és un pas més enllà.
I, evidentment, ja amb l'orgànica o amb l'ecològica, ja amb això es minimitza al 100%. Uh-huh. I quins models, no sé si ens podries posar, per exemple, algun cas concret de models en què es tendeixi a sigui des de la integral, sigui des de l'ecològica o sostenible, cap a des dels que es contribueixi per una economia circular, de la que parlàvem a la jornada de març, no? Sí, sí, això és molt important i cada vegada va més. I a vegades t'hi trobes sense ni adonar-te, no? Quan encara no es parlava de l'economia circular que s'ha posat tan de moda, jo estàvem aplicant alguns cultors i algunes cooperatives sense saber-ho una mica, no? I al final és l'aprofitament del producte, fins al final és l'economia circular, no? Poso l'exemple, per exemple, de les almàsseres, dels molins d'oli, no? Que és el meu sector, el que conec més, tot i que hi ha altres sectors que també ho fan, no? Amb un molí d'oli fem la recepció de les olives, que és del que es produirà l'oli, no? D'aquí s'extrae oli i llavors, per a fer aquests processos, se necessita aigua calenta, se necessita que l'entorn estigui en una temperatura i, per tant, se necessita una calefacció. Aquesta calefacció fa uns anys era de gasoil, de combustibles fòssils cremant gasoil, i cada vegada més, quasi tothom ja està anant a utilitzar un subproducte de la mateixa oliva, que és, després de treure l'oli, el pinyol de l'oliva dins, que hi ha, que es trenca, se separa, i això és el combustible com a biomassa que es fa servir en aquestes calderes. I no només en la caldera de l'almàssera, del molí d'oli, sinó que també molts dels associats tenen calderes d'aquest tipus per les seues cases. Domèstiques. I també, per tant, és un win-win perquè la cooperativa té un producte que li dona un valor, el soci té un producte molt avantatjós i sempre evitant la crema de combustibles fòssils. I llavors, encara més enllà, hi ha unes aigües residuals que es produeixen fent l'oli, no? Que no són molt tòxiques, ni molt menys, són simplement de la neteja de les olives, prèviament a la maturació. I aquesta aigua també s'aplica en camps, perquè hi ha un decret d'efluents que ho permet, s'aplica en camp i llavors no es tira ni a depuradores ni al medi ambient en cap cas. O sigui, se tira als camps, amb uns paràmetres de tants litres per hectàrea permesos, amb un control exhaustiu. Per tant, aprofitem l'aigua per netejar les olives, aprofitem el pinyol per la calefacció i per la calefacció dels associats, aprofitem la pasta que queda després de treure l'oli, també va, al final, anant a diferents usos, a vegades aliment animal, a vegades també biomassa per a la calefacció, o sigui, tots aprofitem, és l'economia circular. I d'això n'hi ha cada vegada més exemples. Bonito. Estem tenint problemes amb la imatge que es va entretallant, però la veritat és que, com que jo almenys t'estic sentint bé, t'estic escoltant amb tot el que ens estàs explicant, no, de moment no entenc que a totes les que esteu seguint les jornades també us arriba bé el so. Si en algun moment l'Albert, que és el company de la cooperativa de la taula que està fent el suport tècnic, veu que no arriba bé el so, que ens ho digui, que intentarem solucionar-ho, però de moment crec que és només cosa de la imatge. Toni, abans de passar les preguntes, hi ha alguna reflexió i alguna pregunta que ens estan fent aquí al panell de preguntes i respostes. M'agradaria fer-te una última pregunta com a usuària, també, inexperta, sobre aquells petits actes, petits o grans actes individuals que creus que podem fer les consumidores per reduir la petjada ecològica i també a models alimentaris, no només productius, sinó models alimentaris, no? Tot el procés, que siguin més sostenibles també. Bé, jo sempre dic que els consumidors tenim un poder, que és el de consumir els aliments que nosaltres triem. Amb això no ens ho pot traure ningú. Per tant, què podríem recomanar? Doncs els productes de proximitat, és així. No només perquè els produïm nosaltres, evidentment els volem vendre i som part interessada en aquest sentit, però també amb tot el que estem parlant, perquè tenen uns valors de sostenibilitat, d'equilibri territorial, molts territoris en els que si no es produís aquests aliments difícilment hi hauria algun altre tipus d'activitat econòmica i seria la mort d'aquell territori. I com que estan fets amb economia social i cooperativa, en el nostre cas, doncs recomanem fer servir productes de temporada i propers que no tinguin una càrrega de transport des de l'altra part del planeta, que ve a ser una mica una cosa il·lògica avui dia, no? L'any passat mateix, cítrics, taronges portades des de Sud-àfrica, quan aquí tenim cítrics a l'Ebre, tenim cítrics a València, fent competència als nostres, no té cap lògica. Evidentment, això no és sostenible. I tampoc voler tenir de tot l'any. Hauríem de ser una mica més conscients. Les coses són més bones en la temporada. I ens hauríem de saber estar la millor de tindre
el luxe a vegades d'unes cireres a l'hivern que venen de Xile, de l'altra part del món, que allí és estiu, o coses d'aquest tipus, i consumir el que tenim a l'abast i el que tenim al moment, que és molt més bo, ajudem als productors de proximitat, ja dic que és més sostenible pel planeta, perquè evidentment els transports de tan llarg recorregut de sostenible en tenen molt poc. Gràcies, Toni. Molt interessant, molt inspirador. Ara sí, és tort d'obrir preguntes, reflexions, perquè n'hi pugueu fer arribar a l'Antoni Galceran. Us recordo que nosaltres sempre preferim que doneu la cara, poder veure-us la cara i sentir-vos la veu, i això ho podeu fer utilitzant aquesta icona que teniu en aquest menú inferior, que diu levantar la mano, o no sé si ho teniu a l'anglès, suposo que deu dir raise your hand o alguna cosa així. És aquesta icona amb la maneta que teniu en aquest menú inferior. En aquest mateix menú de baix també teniu el panell aquest de preguntes i respostes, Q&A, on si sou més tímides, si preferiu fer-nos arribar la vostra reflexió per escrit, també ho podeu fer. De fet, durant la conversa ja ens ha arribat alguna reflexió, concretament de l'Engràcia Valls, amb qui podrem... Aquí sí que li veurem la cara en uns minuts perquè la tindrem a la taula rodona, el passem a l'acció. Ella deia, mentre teníem aquesta conversa, Toni preguntava, l'ESSAT, les Societats Agràries de Transformació, poden formar part de la Federació de Cooperatives Agràries? Sí, és així, és així. Evidentment són minoritàries, la majoria són cooperatives, bàsicament, però també ja tenim alguna SAT, sí, tenim alguna SAT. Per exemple, la de Cítrics de l'Ebre, ara em ve el CAP i alguna altra, no? Que són SATs i també formen part de la Federació Agrària de Catalunya sense cap problema. Sí, sí. També ens preguntava, preguntava més ben dit l'Engràcia sobre aquestes primeres mesures que comentaves a l'inici de l'entrevista. Diu, la neutralitat en carboni, que mencionaves com una de les mesures a prendre des de les cooperatives agràries, inclou el transport de matèries primeres i producte final a la seva destinació final? I a mi m'agradaria que expliquessis una miqueta millor també la neutralitat en carboni, que així, per les que no tenim gaire idea, Toni? Bé, a veure, la neutralitat en carboni seria... Hi ha un ús de carboni, de CO2, que estira l'atmosfera, que és el que provoca bàsicament l'efecte hivernacle i en molta mesura el canvi climàtic, que l'home ho ha accelerat, no? Ho hem accelerat al llarg de la... dels últims temps, i la idea és que el carboni que es produeix, doncs, d'alguna altra manera es minimitzi perquè el balanç sigui zero, no? Jo poso com a exemple, per exemple, l'olivera, que clar, és el meu cultiu, s'han fet uns estudis en què es diu que cada quilo d'oli produeix, o sigui, un 10% del carboni que s'utilitza en total, inclús en el seu transport, fins a destí final, i en la seva producció, i etcètera, no... 10%, o sigui, de cada quilo de carboni que es produeix, 10 quilos el fixen els arbres, no? El fixen els arbres de l'atmosfera, el fixen els arbres que estan al lloc amb el cultiu, no? Doncs aquí es tracta de mirar tot això, no? O sigui, és molt desconegut això, no? Però vull dir, sabem que el carboni s'emet amb la crema de combustibles fòssils, altre tipus de productes, però els cultius n'hi fixen molt de l'atmosfera, per tant, si es fa la petja de carboni que es diu i es fa el balanç, moltes vegades tenim un superàvit molt important en els nostres cultius. Llavors, a nivell de la nostra associació, doncs, de la nostra entitat, doncs, s'agafa aquest compromís d'arribar a la neutralitat, no? Al zero, amb diferents mesures que s'aniran implementant, però que tampoc en detall no podria dir en aquests moments. I inclou, com preguntava l'Engràcia, el producte final, també? Tot... Sí, nosaltres com a entitat, com a representants de les cooperatives, tenim el nostre compromís, però llavors cada entitat, les cooperatives de grau o segon grau, han d'agafar el seu compromís, i llavors és aquí on es pot fer aquest balanç que deia, per exemple, amb alguns cultius, i aquí sí que s'inclou, evidentment, fins a l'arribada al consumidor final, per tant, amb el transport i tot el que es faci. Perfecte. Sí, estava veient que ens arribava una altra pregunta, en aquest cas de l'Òscar Tolsa, que diu, bon dia, on o com es poden comprar els productes de les cooperatives, ara que parlàvem també dels productes finals. Bueno, se pot anar directament a les cooperatives i voltar pel territori, fer turisme, que és molt important, i hi ha molts llocs desconeguts i magnífics, però també hi ha... Amb quin tipus de vehicle fem aquest turisme, a veure? Bé, bueno, en tot cas, que aneu tota la família i així no feu anar molts vehicles, aprofiteu, en vehicle sol podeu anar a tota la família i fer conèixer els vostres fills i filles, doncs,
també aquests territoris. Però també hi ha plataformes, evidentment, online avui dia, i tenim l'agrobotiga.cat, que tenim a la Federació de Cooperatives Agràries, que estem impulsant ara, en el qual, doncs, bueno, moltes de les cooperatives, de fet, tenen pàgina web i fan venda online. Jo crec que la majoria, avui dia. Però també hi ha aquesta plataforma de les agrobotigues, que s'està iniciant ara, està en fase de proves, però està tirant endavant, en el qual hi ha un intercanvi de productes entre les diferents cooperatives, o sigui, jo tinc oli, el puc passar al cucat d'arròs, el d'arròs el passa al del vi, el del vi, així tenim tots productes de tots, i tant el podem trobar físicament quan vagin allí, com a la plataforma aquesta que s'està creant. Hi ha online. Online. Ja dic, i la majoria de cooperatives que tenen els seus productes a disposició del públic tenen una pàgina web fàcil de trobar i tenen venda online, per tant, en aquest temps que hem viscut ara, que estem vivint, s'ha de dir que s'ha potenciat bastant això perquè, evidentment, els desplaçaments no podien ser possibles i ha sigut una de les maneres que, bueno, que també ha arribat una mica ajudat a sobreviure una mica a les nostres cooperatives. Suposo que heu vist reduït les vendes, no? durant aquests mesos. Hi ha sectors de tot tipus. El sector del vi és el que més ha patit, probablement, perquè, evidentment, tot el canal d'horeca s'ha tallat. Restauració, hotels, és on més potser tenen ventes ells, amb vins de qualitat i de valor afegit. Clar. I ho ha patit molt. També hi ha un sector bastant desconegut que ha patit moltíssim, que és el de la flor i planta ornamental, perquè, evidentment, la primavera, la primavera és el temps de les flors, el temps de la plantació, dels jardins, etc. I ha tingut una baixada bestial de facturació i és molt greu, en aquest cas. I tots ho han patit una mica, en major o menor mesura, però bé. Som resilients i estem acostumats a patir a vegades per produccions, per preus, per tot, i aquí estem i aquí estarem i resistirem sempre. Toni, l'Esther Salido Palma ens fa una reflexió i una pregunta molt, molt interessant. Diu, hola, bon dia, em dic Esther. Soc consumidora que creu fermament en l'economia circular. Els productes de proximitat podran competir amb els preus amb els productes obtinguts model convencional. Encara serà un xic més car. Llavors, de cara als consumidors, l'educació i la convicció s'ha de reforçar pel nostre futur. Però amb la crisi, les grans superfícies oferten preus més barats. Llavors, no penseu que hi haurà persones que no hi podran accedir pels preus? Hi ha un gran ventall de perfils de consumidors. Com és possible la transició per tal que els consumidors siguem conscients del valor afegit de la proximitat? Bé, és molt bona pregunta i molt extensa i molt intensa, però bé, això és força complicat, ho sabem, però pedagogia, informació i formació. Per tant, com diu ella, hem d'arribar a tots els consumidors. A vegades sí que el preu pot ser una mica diferent, tampoc no exagerem, no té una relació segura el de preu més alt en producte de proximitat, preu més baix en producte de marca blanca de supermercat, sempre. També hem de mirar el que s'ofereix, perquè evidentment aquí hi ha, doncs, hi ha una qualitat i un preu i s'ha de fer un balanç també, perquè a vegades també hi ha productes molt barats però que s'han produït en altres llocs més llunyans, amb unes mesures de producció que no són tan estrictes com les nostres, i això el gran públic a vegades desconeix, i amb una qualitat diferent. Per tant, s'ha de pagar una mica la qualitat, també. En quant a que la gent tingui, doncs, la conscienciació, doncs, és feina de tots, crec. Cadascú el seu petit gra de sorra pot canviar el món, el seu petit món i el seu entorn, i hi ha molta feina a fer, evidentment. I bé, jo crec que es va fent passos gegants, no una progressió geomètrica que es diu, sinó més aviat més lenta, però a poc sí que se va coneixent, se va valorant i la gent és molt intel·ligent i sap que val la pena a vegades pagar igual o una mica més per un producte que realment sap d'on ve, sap com es produeix, sap que és sa, que és segur, que és de qualitat, que és pròxim i que amb això fomenta, doncs, la vida a les zones dels territoris a vegades més allunyats de les conurbacions urbanes, com podria ser Barcelona, etc., que també tenim dret a existir, no? Clar, em fas pensar, no, que al final és cert que parlem del preu, perquè, i més encara en moments de precarització, no?, en què moltes famílies, doncs, es veuen obligades a mirar més que mai els preus, i això és així, i també les institucions haurien de vetllar perquè això no fos així. Sí, però, aleshores, no pensem en l'altre preu, no?, en el preu que té pel planeta.
Sí. De fet, hi ha una preocupació amb això, és veritat, perquè per una banda, ja dic, hi ha la moda aquesta i la valoració del producte de proximitat i dels productors i del sector primari, però per altra banda, som conscients de que anem cap a una crisi i ja estem i serà difícil de passar, en la qual, com ha passat altres vegades amb grans crisis, doncs la capacitat adquisitiva de la gent és més baixa i això se'n ressent i ens sap greu. Nosaltres, de la nostra part, l'únic que podem fer és que no, mai oferirem un producte amb un preu molt alt pels costos de producció que té, això segur que no, però tenim uns costos de producció i, evidentment, s'han de mirar d'implementar en el producte. No podem tampoc perdre diners. No. Ara que parlaves de pedagogia i sensibilització, Toni, em pregunto si s'engeguen algun tipus de campanyes, de mesures, d'accions des de les cooperatives agràries, també en aquest sentit de pedagogia, fins i tot en l'àmbit educatiu. No sé si és un plantejament o si alguna vegada ho heu pensat. Sí, seria molt important que el cooperativisme arribés als currículums educatius, d'alguna manera. Això no està gaire a les nostres mans, ja voldríem. I tot tipus de cooperativisme, evidentment, jo estic a la part de l'agrari, però tot tipus de cooperativisme, perquè és un model que creiem que és molt bo i que té molt futur. I, per tant, això seria més cosa del Departament d'Ensenyament o del qui fa els dissenys d'aquests currículums, ja dic, educatius, a incloure-ho. Evidentment, sí que a vegades s'ha demanat i creiem que hauria de ser així. Molt bé, Toni. Abans d'acabar, no sé si et quedes amb alguna cosa així per dir, alguna reflexió a fer en aquests moments, bueno, en aquests moments de crisi, de post-Covid, també d'afrontar la temporada d'estiu. No, bàsicament és el que m'ha estat dient tota l'estona, però per fer una mica de resum, doncs, bueno, i això, les cooperatives agràries són productores de productes que, evidentment, produïm aquí al territori, que tenen qualitat, que tenen seguretat alimentària, que cada vegada estan produïts amb una sensibilitat mediambiental més important i cada vegada serà més així, i que, per tant, doncs estem oberts a que la gent els provi, a la gent els consumeixi, per tant, aquí estem i estarem. I no ens deslocalitzem nosaltres, ni tanquem, ni fem res de tot això, sinó que sempre estem al peu del canó. Tenim una mica de problema amb el relleu generacional, tots sabem, el món agrari, en què la gent jove no s'engresca, perquè a vegades és difícil guanyar-se la vida, és una feina bastant dura, a vegades sacrificada, però jo crec que el futur doncs està garantit, tot i que, ja dic, no és fàcil. I, per tant, no, només aquesta, bueno, tota aquesta cosa que hem anat dient durant tota la xerrada, no?, de donar un missatge positiu i de futur, i de que, evidentment, sobretot ja en el que parlem avui, cada vegada la manera de produir més mediambientalment responsable i més sostenible, tenim molt assumit tothom i molt interioritzat que cada vegada serà més així. Toni Galceran, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver representat aquesta Federació de Cooperatives Agràries i fins molt aviat. Molta sort amb tot. Ens veiem aviat. Molt bé, moltes gràcies a tots els que heu escoltat i molt bon dia a tothom. Bon dia, Toni. Un plaer. Mira, perdoneu, que just acabo de veure que deia l'Esther, que és la que feia, la companya que feia aquesta reflexió fa un moment sobre els preus, diu, de vegades encareix més els embalatges. Ai, no he acabat de llegir la pregunta. Bueno, crec que feia una reflexió i també hi havia un agraïment. Gràcies a tu, Esther, per portar-nos aquesta reflexió. L'he llegit quan ja acomiadàvem el Toni. Doncs bé, hem començat aquesta cinquena jornada, última jornada abans del dia de celebració de demà d'aquesta setmana per celebrar la Diada Internacional de les Cooperatives amb el Toni Galceran i ja sabeu com acaba aquesta setmana. Acaba amb un acte de celebració, com deia, que també serà virtual, com ho hem fet durant tota la setmana, a les 12:30, a 12:45, i que us convidem a no perdre-us. Volem celebrar el dia, el vostre dia, el nostre dia, de fet, juntes, i ho farem amb la lectura col·lectiva del manifest de la Diada Internacional de les Cooperatives. Anem a veure un tastet que tenim preparat. Cal continuar actuant per impulsar un nou model i revertir aquesta situació. I ho hem de fer ara.
Tenim preparada la lectura del manifest complet, que mostrarem demà en aquest acte de celebració, i també alguna sorpresa més. Us demanem que us inscriviu des de la pàgina de la COPCAT, cooperativescatalunya.coop, per poder apuntar-vos a la celebració d'aquesta diada. Repeteixo, demà dissabte 4 de juliol a les 12:30. Us esperem a totes. I ara passem a l'acció. Doncs us presento aquesta secció en què tres cooperatives ens explicaran una contribució concreta a l'acció pel clima que estan fent en l'àmbit de la temàtica del dia, que són els models alimentaris. Cada cooperativa tindrà, ja ho sabeu, 3 minuts per explicar aquesta acció i després farem una taula rodona amb les vostres preguntes, els vostres comentaris, les vostres reflexions crítiques que ens vulgueu fer arribar a través d'aquestes dues opcions, per escrit o entrant amb càmera i micròfon. Començo presentant a les tres convidades. Gemma Flores Pons, tècnica de projectes de l'Aresta Cooperativa. Bon dia, Gemma. Bon dia. Hola. Què tal? El David Mas, coordinador de Molsa Cooperativa. Hola, David. Benvingut. Hola, David. Aquí el tenim. Hola, bon dia. Bon dia. Deia que tenim també la nostra tercera ponent, en Gràcia Valls, vocal de la Manduca i responsable de la Secretaria de la Coordinadora de Cooperatives de Consumidores Agroecològiques. Hola, en Gràcia. Hola, bon dia. Bon dia i gràcies per participar també a la conversa amb el Toni abans. Molt bé, doncs, fetes les presentacions, en Gràcia, David, Gemma, us recordo que teniu aquests 3 minuts, que intentem ser estrictes amb el temps per poder després tenir una miqueta més a l'hora de debatre i de fer pròpiament la taula rodona. Comencem amb tu, Gemma, si et sembla. Perfecte. Doncs quan vulguis, endavant. Doncs, bueno, jo soc soci treballadora de l'Aresta, soc una cooperativa de treball associat que treballem per l'agroecologia i la sobirania alimentària i l'economia social, solidària i feminista i per un món rural viu des de 4 àrees. Des de la fleca, des de l'educació, des de la dinamització local i des de la recerca social, val? Treballem així d'una manera una mica integral. Doncs l'acció pel clima que us explicaré té a veure amb la fleca. Nosaltres treballem bàsicament produint plans agroecològics amb varietats antigues de cereal que s'estan recuperant al territori, en cultiu ecològic i, per tant, amb un efecte molt important i moltes amb oli de pedra, conservant totes les seves concetes. Treballem amb un forn de llenya, de manera que també l'aportació energètica que estem fent pel forn ve de recursos naturals i de contribuir a la neteja de boscos de la nostra zona. I treballant molt exactament amb altres productores locals de la nostra territori. Llavors, això, a part de la part aquesta com d'elaboració, creiem que és molt important contribuir a circuits curts de comercialització, transformadors, i que ens ajudin a tenir pràctiques econòmiques transformadores que facin viables aquests projectes, tant de producció, no?, com d'elaboració que tenim. Llavors, treballem exactament amb les consumidores, amb grups de consum, cooperatives de consum, que ja comentarà més detall l'en Gràcia segur, i hem nascut i crescut bastant de la seva mà, no?, per poder-ho fer. I treballem molt exactament amb les productores, interlocutant amb elles, donant un suport mutu, tant en la comercialització com en la gestió conjunta de rutes. I per explicar-vos també com algun efecte important, doncs establint acords i preus justos amb elles, i per exemple en el cas de les farines amb en Josep Mestre, per explicar una cosa molt concreta, nosaltres el que tenim és un acord de compra al llarg de l'any a un preu just i amb el qual ell ens manté i ens garanteix aquest abastiment de les seves farines i que, per exemple, en el cas de les pels, que hi ha pràctiques especulatives, no?, on hi ha acaparament i es fa que en certs moments de l'any pugin els preus de les pels i això tingui algun efecte que repercuteix en els preus de les consumidores quan van comprar el producte, doncs nosaltres tenim un acord de manteniment de preu. Tot i que ell rep ofertes per comprar-li l'estelta a un preu molt més alt i entrar en aquesta especulació, doncs tenim un acord de preu just que acaba repercutint tant en ell com a productor, tenia una estabilitat, a nosaltres com a elaboradores i a les consumidores també. I aquí ho deixo per poder entrar més endavant. Moltíssimes gràcies, Gemma.
David Mas, al teu torn, el David, com deies, coordinador de Molsa Cooperativa, quan vulguis. Bon dia a tothom. En primer lloc us explicaré qui som, d'on venim. Val? Molsa Cooperativa és una cooperativa de botigues que va néixer després d'una reflexió que va sorgir dintre d'una associació que ja existia de botigues del gremi d'herbolaris i de botigues d'alimentació ecològica. Val? En aquesta reflexió es va veure que hi havia dos models a Europa i dos camins a seguir, el que nosaltres diem el model austríac, on l'alimentació ecològica bàsicament està a gran consum, i el model francès, on hi ha una alternativa específica com a canal organitzada i professionalitzada, i emmirallant-nos en aquest model francès, doncs, un grup d'aquestes botigues van decidir fer un pas més, ja que creien que havíem de generar un model comercial alternatiu, un model comercial transversal, en el qual impliquéssim tant elaboradors, productors i client final, val? Consumidors, al final, és que tots formem part de la cadena i li hem de donar valor en aquesta cadena. I dintre de tot aquest procés, doncs, acompanyat d'uns valors. Per nosaltres, una alternativa sense valors doncs no pot ser una alternativa. Dintre d'aquests valors, doncs, nosaltres promovem l'alimentació ecològica, lògicament, donem suport a cooperatives i economia social i intentem doncs, treballar en favor de l'economia social i solidària. Presentats qui som, doncs actualment Molsa Cooperativa són la següent diapositiva, si us plau, Albert. Actualment doncs la cooperativa té 16 socis amb 18 botigues. Alguns d'aquests últims projectes ja són projectes on hi han associats tant socis que ja tenen botiga com treballadors de la cooperativa. Estem ja anant cap a un model que no només són propietaris de botigues que s'associen i volen formar part, sinó que estem generant un altre model. I dintre del que avui tractem, que és doncs, l'acció pel clima, val? Nosaltres ja hem començat a fer accions perquè, lògicament, entenem que tenim un deure amb el planeta. El primer de tot ha sigut doncs, totes les botigues, el nostre subministrament elèctric ve, està contractat amb Som Energia, que és una cooperativa energètica sense ànim de lucre que ens garanteix que l'energia que arriba als nostres botigues, als nostres magatzems, és 100% verda. Val? El següent compromís, que és doble en aquest cas, és amb la cooperativa Ortec, que tenim un acord estratègic amb fruit i verdura per tal de garantir doncs, i promoure l'agricultura del territori de més pròxima. En paral·lel, també aquest any hem delimitat geogràficament que tots els productes de fruita i verdura no poden estar més enllà de 1.000 quilòmetres. Val? Això fa que només puguem tenir pomes doncs, d'aquí i que no puguem tenir pomes de Xile o no puguem tenir cireres a l'hivern o no pugui venir pinya o coco, etc. Val? Entenem que, que és una manera de reduir l'impacte molt important i és una manera de a poc conscienciar sobre la temporalitat. Val? Com 30 segons, David. Val. I l'altre punt és el quilòmetre zero, que no és ben bé quilòmetre zero, sinó senzillament és dir accions concretes que hem fomentat el granel a les botigues, hem deixat de fer enviaments en paper per reduir l'impacte del transport, treballem en producte local a la plataforma pròpia i l'últim que estem treballant, val, que és la marca pròpia, si tot va bé, a finals d'any serà 100% amb envàs compostable. A part de fer pressió i pressió cap als proveïdors que tenim, que ells també facin aquesta transició. Gràcies, David. En Gràcia Valls, vocal de la Manduqui, responsable de la Secretaria de la Coordinadora de Cooperatives de Consumidores Agroecològiques. Quan vulguis. Bé, en aquesta primera diapositiva us presentem en primícia el logotip de la coordinadora, perquè està acabat de sortir del forn. La nostra coordinadora, que està actualment formada per 8 cooperatives i que agrupa entre 900 i 1.000 famílies, ve d'una coordinació que ja s'inicia als anys 80 i que ha passat diferents vicissituds.
que ara es concreta en aquesta entitat associativa de segon grau, que si passes a la següent diapositiva, sisplau. Volem que esdevingui, bueno, està esdevenint, de fet, si tot va bé a l'assemblea de setembre de la Federació de Cooperatives de Consumidors i Usuaris de Catalunya, ens constituirem com a sectorial. D'acord? Si passes a la següent diapositiva. Després del torn de preguntes ens podeu demanar tot el que necessiteu sobre la nostra organització. Aquí només afegir que nosaltres no parlem de models, parlem de camins i parlem d'estructures que permetin avançar cap a un consum organitzat, crític, ecològic, transformador i solidari. En aquest sentit, i subvertint també alguns usos que es fan de les paraules, no parlarem de canvi climàtic, parlarem de crisi climàtica, perquè el canvi, tot i que entenem que no està qüestionat, sí que es qüestionen encara les seves causes i d'una forma, diríem que gairebé hegemònica, si mirem la globalitat del planeta. I, per tant, nosaltres volem parlar clarament de crisi climàtica i interpel·lar les causes d'aquesta crisi. I aquí en teniu algunes. Abans l'Antoni deia que l'activitat agrària, globalment, o sigui, aquí incloem també ell ha parlat d'activitat agrícola, a vegades això indueix a confusió. Si parlem de l'activitat agrària en la seva globalitat, incloem ramaderia, transport, hi ha estudis que mostren que la seva contribució a l'emissió de gasos d'efecte hivernacle arriba a la quarta part del total. Val, sí, podem passar a la següent diapositiva? Tens 30 segons, en gràcia. D'acord. Nosaltres fem una visió crítica sobre l'agricultura, sigui aquesta certificada ecològica, certificada com sigui, perquè la industrialització i homogeneïtzació d'aquesta agricultura i ramaderia el que provoca fonamentalment la seva insostenibilitat. Passem a la següent diapositiva, sisplau. Llavors, la Gemma ja ha introduït aquest concepte d'agroecologia. Pensem que és necessari no introduir més segells, o sigui, no és tan necessari passar de la producció integrada que s'ha demostrat molt poc útil tant per agricultors com per consumidors a un altre segell d'agricultura sostenible, sinó que cal un canvi de paradigma des de la base i des de la nostra organització i articulació. I si passem a la darrera diapositiva... I hem d'acabar, gràcies, em sap greu, però... És això, i el nostre paper en la transició agroecològica doncs és des del consum organitzat. Gràcies. Perfecte. Gràcies a totes tres, que jo sé que l'esforç és complicat, però sí tenim més temps a la taula. Ara que hem fet un primer tastet de les accions pel clima relacionades amb les vostres cooperatives i amb models alimentaris, i a més tant des de producció com comerç i consum, tornem a obrir, torna preguntes, torna paraules. Si us plau, feu la vostra intervenció per escrit, si ho voleu, aquí, al panel de preguntes i respostes, o interveniu aixecant la mà. Teniu aquí una icona al menú inferior. Podeu aixecar la mà. Mira, tenim l'Albert Folch. Que sapigueu que en el moment en què aixequeu la mà, Albert, ara el nostre company Albert Soler, a qui les companyes van demanant que passin les diapositives i que tenim sempre allà el suport tècnic i organitzant les jornades de la cooperativa a la taula, l'Albert Soler us donarà pas. Tenim l'Albert Folch Flores, que vol intervenir, ho farà quan l'Albert el converteixi en panelista, ara està com a espectador, i en aquell moment pots activar la càmera i el micròfon, Albert, i pots fer la teva pregunta, reflexió a la taula. Endavant. Dimarts passat, al programa Sense Ficció, vam tenir uns documentals que són molt oportuns per això que parlem avui. Eren relatius als incendis forestals
I en Marc Castellnou, que és un bomber que el criden de tot el món perquè té prestigi internacional sobre els incendis forestals, va remarcar diverses vegades la importància dels mosaics agroforestals per disminuir aquesta violència dels incendis. Bueno, penso que això es demostra la importància de tot el que estem parlant avui i de tot el que de les petites explotacions familiars, camperoles de base familiar. Era això la reflexió que us volia comentar. I ens podríeu o ens podries explicar una mica millor que això dels mosaics agroforestals, Albert? Sí, que impedir que els boscos tinguin extensions tan enormes i tan contínues, que tinguin més discontinuïtats per tal que els incendis no avancin tant quan comencen a cremar. Quan es troben en un camp de conreu, perden molta inèrcia i aleshores és molt més fàcil extingir-lo. Explicava, per exemple, que l'incendi d'ara fa un any a la Ribera d'Ebre i a les Garrigues i al Segrià, l'únic que el va poder aturar van ser els camps de conreu dels pagesos. Ah. Bueno, doncs mira, dimarts era aquest documental, avui parlem d'això, doncs mira, molt oportú. Doncs sí, moltes gràcies, Albert, per portar, i més ara, no?, per portar aquesta, bueno, que sempre ha sigut un problema al final, no?, els incendis, però està molt bé aquesta reflexió. Per la taula, no sé si les companyes volen aportar alguna cosa. A veure, l'únic model ramader possible en una situació de crisi climàtica i en un canvi de paradigma és una ramaderia lligada a la terra. Parlem de producció ecològica, parlem de producció convencional, això és igual, és a dir, que els aliments que serveixen pel bestiar, primer, siguin, sempre que sigui possible, doncs, que no s'assolapi, no?, la seva producció, la producció d'aliments per les persones, i ha de servir per acabar amb la continuïtat de masses forestals, que el que es deia dimarts, el que deia dimarts en Marc en aquest documental i d'altres companyes seves del Graf, ell deia clarament que és inevitable que cremin. Llavors, hi ha dues opcions, o foc prescrit o ramaderia lligada a la terra. Sí, i que, bueno, que també crec que és important intentar trencar la dicotomia que a vegades es posa, no?, entre l'activitat econòmica, ramadera o d'agricultura i la dels boscos. No? Vull dir que des de la pagesia el que s'ha fet sempre és tenir cura de l'entorn, no?, i fer una gestió sostenible que fa que eviti que es produeixin certes coses, no?, i que a vegades tenim la imatge de com més bosc millor. No, el bosc ha d'estar gestionat i l'activitat ramadera i agrària gestiona això, no? I llavors, com una cosa que crec que també és com a nivell transversal, que és tenir en compte que això són valors i són pràctiques concretes que les desenvoluparem des d'àmbits, si ho fem col·lectivament i si ho fem amb aquesta visió transformadora. Això és una cosa que el capitalisme verd, el capitalisme ecològic, mai farà. I que ara estem en un moment en què parlarem del clima, en el que parlarem de la transició energètica, parlarem d'un munt de reptes d'aquest tipus, però que el capitalisme mai ho farà des de la lògica de la sostenibilitat, ni ambiental, ni social i col·lectiva de totes nosaltres, sinó que és la lògica del rèdit econòmic. Llavors, aquests reptes que anem posant sobre la taula és el que hem d'entendre que serà des de pràctiques transformadores que els entomarem, no des de solucions fàcils, mercantils, que se'n posaran al davant. Uh-huh. David? Jo només volia fer una petita apreciació. Estic completament d'acord amb les companyes. Els agricultors són els que han perfilat, han dibuixat el paisatge durant segles i segles i han sigut els que l'han vigilat, els que l'han moldejat i els que ens els guarden a tots, en el fons. I és molt important donar-li aquest valor. Per una altra banda, també fem aquesta reflexió, però hem de pensar que el relleu generacional al món agrari s'està fent molt i molt complicat. I això és una cosa que hem de tenir en compte en un futur. Ara entrem en un moment de crisi i hauria de servir per replantejar-se precisament aquest model de dir necessitem canviar el model i tenim un problema. Potser hem de buscar activament promoure aquesta agricultura, que si no la perdrem perquè no hi ha noves generacions en molts casos. Doncs mira, David, ara que dius això, precisament l'Antoni Galzeran, que també parlava
ens parlava sobre aquest relleu o aquesta manca de relleu generacional, ens fa un comentari, diu, jo soc de la zona afectada per l'incendi de l'any passat, s'ha salvat només la zona conreada pels pagesos, com deies, no? Aquesta funció dels pagesos de vigilància del territori, i diu, va evitar que la catàstrofe fos encara molt pitjor. Doncs, Albert, gràcies per portar-nos aquesta reflexió entorn als incendis. Gràcies i fins aviat. A mi em feu pensar molt en, de fet, ja des del principi, quan parlava la Gemma, no? I fins i tot parlava de feminisme des de la seva cooperativa, em feu pensar en com els models o els camins, que l'Engràcia també m'ha fet pensar, estan entrellaçats, no? I sembla que ara és un moment en què parlem d'interseccionalitat a altres àmbits, no? I també en això, quan parlem, per exemple, per afrontar el capitalisme verd, no? Com hem de lligar tots aquests àmbits, no? I per poder-hi fer front, perquè si no, em sembla que serà difícil, no? Si ho fem només des d'un dels àmbits. No sé si us heu quedat amb alguna cosa per dir, companyes, alguna reflexió o alguna pregunta. Jo sempre pregunto, entre els tres projectes que participeu a les taules rodones, quina és la manera de fer aliances, perquè precisament per això que diem, perquè juntes som més fortes, però, i em sembla que estan molt lligats els vostres projectes, però no sé si teniu propostes concretes en Gràcia o reflexions. Sí, en relació al que dius, em sembla que les companyes, no, en David i la Gemma, podran respondre. Jo només, sí que em queda una cosa al pap. No sé si l'Esther encara està aquí, que li plantejava preguntes en relació al preu a l'Antoni Galzeran, que ella ha respost molt apropiadament, parlant de la relació preu-qualitat. No es pot deslligar. O sigui, una cosa és cara o barata en relació al que estàs pagant per la seva qualitat, d'acord? I llavors, efectivament, els productes convencionals són extraordinàriament barats perquè no contemplen tota una sèrie de coses afegit. Això ja fa molts anys que parla des de l'economia ecològica, crítica, etc. Però aquí només afegir que el nostre paper com a cooperatives de consumidores és esdevenir també una eina de transformació social que inclou posar a l'abast aquests productes al màxim de població. I allà, treballant amb sistemes de garantia recíproca entre productors i consumidors, aquesta seria un altre àmbit molt gran en què treballar i que, de fet, la gent abans ha apuntat, quan parlava d'arribar a acords amb preus. En David també comentava, no?, d'establir aliances entre elaboració i producció, que té a veure amb la pregunta que has fet. Però jo aquí vull introduir una última cosa, que és la següent. Jo ja no sé per on estem, però em sembla que ja estem arribant cap a la quarta part de població a Catalunya en situació de pobresa. Val? Aquestes persones, si no poden pagar el lloguer, és que no es poden pagar els aliments, és que van a bancs d'aliments directament. D'acord? Llavors, si estem parlant d'aquesta població, nosaltres, a les nostres cooperatives, en els nostres barris, en les nostres poblacions, volem contribuir a lluitar contra aquesta pobresa a través de la nostra activitat cooperativitzada, però també a través de l'articulació amb les altres lluites que volen que revertir aquesta situació, que també és estructural. Vale? Però no ens podem enganyar. Hi ha un percentatge molt alt de la població que no pot accedir als aliments de qualitat. Llavors, ens hem de demanar com ho fem. Val? Però, si ens apoderem un percentatge significatiu de la resta de la població, aquesta lluita podrà ser molt més efectiva. Disculpeu per la... No, molt interessant. L'Esther, de fet, ha contestat, ha dit sí, estic aquí i crec que ha seguit perfecte, completament la teva resposta. El David té alguna cosa a dir. Jo completament amb el que estava plantejant l'Engràcia i el que volia, doncs, estar d'acord amb l'Engràcia. Nosaltres, des de la nostra petita posició, intentem ajudar i col·laborar amb altres cooperatives i entitats per portar aliments de qualitat
a la gent que pugui, que no té accés perquè econòmicament no pot. Jo fa uns anys vaig tenir la sort de poder treballar amb un agricultor i economista alemany que es diu Christian Hist, que va ser fundador del Regional Verd, que és un projecte molt interessant a Alemanya. I ell i ha escrit un llibre precisament sobre això. I feia la reflexió de el que s'ha de canviar és la fiscalitat sobre el gran consum. O sigui, els que més contaminen, els que més afecten el planeta, el que més afecta la nostra salut, paguen menys. El que hem de canviar és un nou model i gravar totes aquestes produccions que ens afecten a tots i que tenen uns costos elevadíssims i precisament beneficiar justament els models més sostenibles i més saludables per tots i totes. Sí, teníem un parell de comentaris aquí al panell. Gemma, no sé si havies demanat paraula. No. Bueno, anava a afegir... Endavant. Sí, estava esperant per poder comentar que, bueno, que òbviament és una activitat que no està al marge del mercat i, per tant, no, ni del mercat ni del sistema econòmic en general. Per tant, tot el tema aquest de comparativa de preus és com dins d'aquest marc, no, econòmic, social, en el que estem, doncs s'està demanant, no, es posa una certa pressió a, no, a com han de ser de viables aquests projectes, etcètera. I llavors tenim com diferents nivells d'incidències, no? I tenim la part com d'incidència política i de transformació d'aquestes regles del joc, perquè necessitem que aquests projectes siguin viables. No? Però hi ha una altra part també, que quan estava comentant això estava pensant que justament ara la crisi que hi ha hagut sanitària de la Covid, no? S'ha generat una iniciativa important des de tot el sector de la promoció solidària i cooperativa, que és el fons cooperatiu, el fons de contingència, des del qual s'ha recollit fons i s'ha donat suport per donar sortida, no? Per donar suport a projectes que estaven realitzant d'emergència, perquè hi hagués gent que pogués accedir als productes, perquè hi hagués gent que pogués accedir a tenir, no? A produir o a tenir mascaretes des de la resposta comunitària i organitzada des de la base. Llavors, que si aconseguim des del cooperativisme de consum, des del cooperativisme de treball, el cooperativisme agrari, etcètera, articular cada un dels nostres sectors, no? Igual que està organitzat amb uns altres, tenim un potencial de força col·lectiva per poder respondre i trobar solucions a una escala també major, sense treure que necessitem les dues. Vull dir, no diré que tota la part, òbviament, política i sistèmica necessitem, perquè si no hem d'estar fent... Clar. No, feina de formiga quan estàs tenint una... No. De fet, l'Esther Salido Palma acaba de fer una reflexió sobre això, no? Diu, la diferència respecte a la convencional, m'agrada el cos dels discursos i és la clau per transformar el model, tots parleu el mateix idioma, però en cap moment, entenc que aquí es refereix a que en cap moment heu esmentat de competir en mercat. Això és bo per començar a fer aliances. Creuen, però, que l'administració també prendrà consciència? És el que apunta la Gemma, no? En Gràcia? No prendrà consciència. No, li farem prendre consciència. O sigui, és que és l'única manera. Nosaltres, des de l'inici del Consell de la Producció Agrària Ecològica, que estem a la seva junta rectora, pertanyem també al Consell de Persones Consumidores, interlocutem amb l'administració contínuament i esperem que... Un dels papers de la sectorial a la federació serà aquest, el paper polític de què parlava la Gemma. I senzillament ens hem de fer entre totes més fortes per exigir el que comenta l'Enric Berenguer també en el diàleg, d'acord? Models de governança público-privada, bueno, així parlant de forma tècnica, que permetin l'accés a la terra del jovent. Hem permès... Llegeixo el comentari de l'Enric, que diu l'única manera d'aconseguir el relleu, del qual parlaven abans les companyes i també l'Antoni, és permetent l'accés a la terra dels joves. Exacte. Però, clar, aquesta terra en mans de qui està? Llavors, és una característica del nostre govern, doncs, la falta de planificació i de model de país, és claríssim. I el que hem d'evitar és que, igual que s'han ensorrat les cases de pagès de tot el territori, masos, cada
cada territori s'anomenen de forma diferent. Ara estem permetent que s'han ensorrat els camps de cultiu, doncs s'ha fet una homogeneïtzació del paisatge agrari brutal. Doncs revertir aquesta situació és molt complex, però és obvi que sense el paper de l'administració això no és viable. Però l'única manera d'incidir-hi és fer-nos molt més fortes. L'IRTA ha de passar d'investigar noves varietats vegetals transgèniques amb les noves tècniques d'edició, que després seran patentats per grans empreses, a investigar com podem revertir aquesta situació. L'IRTA és un organisme d'investigació públic que ara mateix està en molta part al servei de la gran indústria agroalimentària. Val? Jo no estic acusant aquí a cap investigador o investigadora. Estic dient que darrere d'aquesta falta de model de país hi ha una servitud a la gran indústria i també a les grans superfícies. No ens serveix de res que es digui que es defensa el model local mentre es van instal·lant grans superfícies. O sigui, el cas paradigmàtic és el d'Olot. Quan es va remodelar el mercat municipal d'Olot, a sobre hi ha un Mercadona. Un Mercadona! Aquest és el model de... I hi ha tants altres municipis, eh? Sí. Jo parlo de Mollet i els altres. Sí, sí, Calafell, ho podríem fer. No és fàcil, però ens hem de fer més fortes i és obvi, com deia l'Ester, que tirant-nos els plats del cap no ens farem més fortes, sinó que ho farem debatent i confluint. Mm-hmm. Dir-te, per cert, Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Mm-hmm. Sap greu, per les investigadores que hi ha allà, que fan molt bona feina, però... Mira, llegeixo l'últim comentari que ha deixat l'Ester i anirem plegant, tot i que està sent una taula molt interessant. Companyes, diu l'Ester Salido Palma, la Generalitat planteja els models alimentaris com a clústers d'empreses com a factor de canvi. De cara a polítiques públiques, el senyor Galzeran parlava de model productiu i ecològic amb resultats tangibles segons els objectius que esmentarà. Sense suport de l'administració, aquí és difícil. Amb aquesta última reflexió ho anirem deixant aquí. No sé que alguna de les tres tingui alguna cosa així que al pap, que no voldria que us la quedéssiu. No? Només dic que veig aquí sota que hi ha 25 participants. Val? Doncs bé, no sé, ens veiem a les properes convocatòries, no? La FESC... Mm-hmm. Vull dir això, que continuem, vaja. Que seguim juntes, no? Sí, no, però sobretot a les persones que no veiem i que estan aquí, que són els 25, no sé si ens inclouen a nosaltres 5, però si ens inclouen... No. No, doncs són 25, està molt bé. Doncs, bueno, és igual, però que està molt bé i que endavant i que difoneu aquestes gravacions. No sé. Sí, de fet, estaran penjades al YouTube de la COPCAT. Totes aquestes jornades s'estan enregistrant. Gemma Flores Pons, de l'Aresta, David Mas, de Molsa, en Gràcia Valls, de la Manduca i responsable de la coordinadora, de l'escolteria de la coordinadora. Moltes gràcies per fer una taula tan interessant i amb tants temes per seguir pensant juntes. Amb això em quedo. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bon cap de setmana. Igualment, bon cap de setmana. Bé, doncs ara sí, moltes gràcies també a totes les persones... Moltes gràcies també a totes les persones que heu fet possible aquesta cinquena jornada, cinquena i última jornada de reflexió entorn la Diada COP, entorn a aquesta temàtica de la Diada Internacional de les Cooperatives, que és l'acció pel clima. Per nosaltres ha estat un plaer i creiem que ha sigut una setmana de jornades molt exitosa, la veritat. Com bé sabeu, aquí no acaba tot. Ja ho sabeu, que demà ens trobem a les 11:30, a 12:45, per fer l'acte de celebració, per celebrar juntes també amb aquest missatge que ens deixaven les companyes, aquesta Diada Internacional de les Cooperatives. Des de casa, des de la feina, des del lloc on us trobeu, demà ho celebrarem juntes i en moviment, com diu el lema també d'aquesta diada. Ja us hem anat avançant que tindrem un primer Parlament per fer balanç de la setmana Diada COP i seguirem amb la lectura col·lectiva del manifest del qual hem vist un petit tastet aquests dies, totes aquestes jornades que hem fet de dilluns a divendres.
Ara sí, moltes gràcies per fer aquesta cinquena jornada possible i ens retrobem demà a les 12:30. Gràcies i bon dia.